Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Il·lustríssim senyor Enric Pujol, membres de l'IEC, familiars i amics. Finalment, el doctor Pujol vol llegir el seu discurs d'ingrés, ajornat diverses vegades per la pandèmia i que encara s'hi veu afectat per haver-ho de fer telemàticament. I malgrat tot, per a l'Institut és un acte important i solemne. A diferència d'altres acadèmies que tenen rituals més complexos i tradicionals, nosaltres ho fem de manera més simple, però no per això li donem menys importància. Enric Pujol i Casademont, que va ingressar a la nostra corporació el 2016, ja hi tenia una vinculació de temps, forrador dels nostres arxius i coautor d'una de les obres de referència de la casa, la història de l'Institut d'Estudis Catalans, dos volums que honoren els seus autors i l'IEC. La trajectòria acadèmica és a què he de fer esment sintètica en aquesta introducció, però no puc deixar de posar en relleu la personalitat polifacètica d'Enric Pujol. Va començar ben jove a transitar per la política i pel periodisme. Va passar per activitats i càrrecs polític-administratius, als quals ha retornat recentment com a director del Museu Memorial de l'Exili. Té també una faceta artística com a pintor i diverses exposicions, que no és gens menyspreable, i finalment s'ha centrat en la docència a la Universitat Autònoma de Barcelona i molt especialment en la recerca. D'aquesta recerca, feta sempre amb gran rigor metodològic, n'han sortit un conjunt de llibres que superen la vintena, centrats en la història contemporània del període comprès entre els primers anys del segle XX i la Guerra Civil, amb incursions a la resta de la centúria i fins a fer una incursió al segle XVIII amb l'antologia de memòries i dietaris personals catalans sobre la Guerra de Successió, el 2014. Molt de passada, toca fer referència a les seves publicacions relatives a Figueres, la seva ciutat natal, de les quals destacaria, potser perquè en tinc la lectura recent, Figueres, la Guernica catalana, del 2019. I els dos llibres centrats en el president Tarradellas. Josep Tarradellas, El retorn del president, 2016, i Tarradellas, president de la Generalitat restablerta, 2018. Hi ha una temàtica, la de la historiografia catalana, a la qual ha dedicat una reflexió fregona des dels seus inicis. I, de fet, hi va dedicar la tesi doctoral llegida el 2000 i dirigida per Antoni Simón, Ferran Soldevila i l'historiografia catalana al seu temps, 1894-1971. I el nom de Ferran Soldevila és clau en la producció investigadora i publicista d'Enric Pujol. S'ha convertit en el millor especialista i en l'editor de molts dels seus textos, sobretot els memorialístics. Textos d'història política, 1924-1967, que ja va publicar el 1994, els dietaris retrobats, 1939-1943, publicat el 2007, i els recentment publicats per l'IEC, dietaris de joventut i bellesa, 1922-1966. Això a banda de diversos articles de la coordinació amb Francesc Puguet del simposi Ferran Soldevila entre la història i la literatura celebrat a l'IEC l'abril del 2021 i un llibre que no cal perdre's i que encara fa olor de tinta, Ferran Soldevila i la resistència cultural antifranquista. Malgrat que hagi hagut de resumir, ja es veu que hi ha uns quants punts destacables en la trajectòria d'Enric Pujol. Producció increixendo i sostinguda, interès per les relacions entre la cultura i la història, història contemporània, sobretot en el vessant polític i compromís amb el país. És, doncs, un goig de poder tenir el doctor Pujol entre els nostres membres. Té la paraula l'il·lustríssim senyor Enric Pujol i Casademont. Bé, bona tarda a totes i a tots. Procediré a la lectura d'aquest discurs d'ingrés centrat en el que és l'exili català antifranquista del 1939 al 1977 per mostrar-ne la importància i la seva significació. Per començar, hi haurà unes precisions conceptuals. El terme exili, dit així, sense cap altra precisió cronològica, l'utilitzem bàsicament per designar el gran èxode que es produïa el 1939 al final de la Guerra Civil. No fou, però, l'únic exili que es va produir al llarg de la nostra història. Ni tan sols no va ser l'únic que es produïa al llarg de la guerra esmentada. La relativa proximitat temporal que existeix, junt amb la magnitud i la importància que tingué, són les causes que han contribuït a perpetuar aquest sobreentès. Però a mesura que passa el temps i que la recerca s'internacionalitza, convé fer un esforç de precisió conceptual per tal de definir i caracteritzar millor els grans episodis del nostre passat, per fer-los més intel·ligibles a les generacions futures i els que fan part d'altres àmbits culturals. Entre els historiadors i els lectors catalans, el mateix concepte d'exili porta implícita la idea de càstig i és utilitzada com a sinònim d'exili polític. La definició donada per Pompeu Fabra en el seu diccionari és molt nítida en aquest sentit. Exili, diu, pena que consisteix a fer sortir algú de la seva pàtria amb prohibició d'entrar-hi. Fou condemnat a l'exili, com a exemple. En sentit figurat, consta obligació de viure fora d'un lloc, lluny d'una persona com enyora. I també una altra excepció és sojorn obligat fora de la pàtria. I la definició del verb que dona Fabra encara insisteix més en aquest aspecte de punició. Així diu, exiliar, condemnar algú a l'exili. No en va, Fabra mateix fou un exiliat i també és molt clara, en aquest sentit punitiu, la definició que es dona en l'actual diccionari de l'Institut per bé que introdueix d'altres matisos. Un, que no desmenteix el caràcter de pena, precisa que aquesta expatriació pot ser voluntària per motius de caràcter ètic i solidari. Tanmateix, en aquest diccionari més actual, en la tercera secció del mot, es dona aquest altre exemple. L'exemple diu, la feina de corresponsal l'obligà a un exili constant. Una definició que amplia molt la noció d'exili, ja que considera com a tal una migració de caràcter laboral. Aquesta equiparació entre exili i emigració socioeconòmica és molt comú d'altres cultures, com la francesa, que no fa una distinció tan taxativa entre aquests dos processos migratoris. Cada cop més, doncs, sobretot en la nostra relació amb historiadors d'altres àmbits culturals, caldrà acostumar-nos a fer una precisió d'aquestes característiques. Aquí hem optat per limitar el concepte a les motivacions de caràcter polític. Una altra precisió preliminar que fem. Per què qualifiquem aquest exili d'exili català? És perfectament legítim que ho fem perquè existia un volum molt significatiu de gent dels territoris catalans que va quedar afectada per l'esdeveniment i va haver de marxar. Però hi ha d'altres factors que reforcen aquest qualificatiu. D'entrada, cal recordar que l'exili del 39 fou una conseqüència de l'enfonsament del front català. L'exili, de fet, va començar a l'Ebre. Després de la derrota de les forces republicanes a la batalla de l'Ebre, els militars nacionalistes espanyols van iniciar, al desembre del 1938, una ofensiva contra el Principat de Catalunya que resultà imparable i que motivà un gran èxode militar i civil cap al nord, per tal de creuar la ratlla fronterera amb la República Francesa i trobar-hi refugi. Fou precisament la condició de territori fronterer la que va possibilitar que l'exili fos massiu. L'escenari únic d'aquesta gran reculada va ser, doncs, territori català, com ho era també de territori català, a l'altra banda de la ratlla, la Catalunya del Nord, que es convertia en uns primers moments en la principal zona d'acollida de milers i milers de refugiats que hi arribaren a finals de gener i principis de febrer del 39, i que majoritàriament foren confinats en camps de concentració. No ha de sobtar, doncs, la gran proporció de catalans, valencians i mallorquins inclosos, que hi va haver, que alguns autors xifren en un 40% dels 500.000 que es calcula que van passar a la ratlla en aquests primers mesos. I al costat d'aquest argument de caràcter quantitatiu, cal tenir-ne un altre de caràcter qualitatiu. Fou la Generalitat en bloc la que s'exilià. President, govern, Parlament i tot el tramat institucional que en depenia. Van ser, per tant, els representants polítics del país els que es van haver d'expatriar i amb ells va marxar també la flor innata de la intel·lectualitat catalana, conscient que el triomf dels militars franquistes volia anorrear la llengua, la cultura i la nació catalanes. I encara cal fer una darrera precisió, la de caracteritzar aquest exili en relació amb d'altres que es produïren no tan sols en èpoques més reculades, sinó durant la mateixa Guerra Civil. En un primer moment, el 1936, un gran nombre de gent va haver de marxar del Principat per fugir de les represàlies del procés revolucionari que seguia l'esclat bèl·lic. També hi hagueren alguns exilis menors el 1937 i el 1938 en plena guerra. Pel que fa al País Valencià, que restà també fidel al règim republicà, sembla que en cap moment no s'arribà ni de lluny a unes xifres similars a les del Principat. A les Illes Balears i Pitiüses la situació fou molt complexa. A Mallorca, on triomfà l'aixecament dels militars nacionalistes espanyols, com a Eivissa i Formentera, l'exili del 36 ja fou un exili del bàndol republicà, que en bona part passà al Principat i al País Valencià, mentre que Menorca es mantingué fidel a la causa republicana durant tot el conflicte. Abans, i com a precedent d'aquest exili de l'any 39, aquest de les grans proporcions que dèiem, existí aquest exili del 1936. Ni que sigui molt esquemàticament, el voldria fer els trets principals. El gruix principal de l'exili del 36 provingué, doncs, del Principat i tingué un marcat color antirepublicà, ja que estigué constituït sobretot per gent de dreta, polítics de la Lliga, conservadors, empresaris, terratinents i religiosos que veieren amenaçades llurs vides. Però no es pot reduir només a gent procedent d'aquests sectors. D'aquest contingent, els més ben documentats són els que es van embarcar perquè existeixen llistes i es poden comptabilitzar. Albert Manent va fer aquesta desglossa. Els francesos, diu Manent, van inventariar uns 6.000 embarcats i en els vaixells italians n'hi figuraven uns 4.000 més. Van haver-hi també vaixells alemans i anglesos que n'acolliren i a tots aquests encara cal afegir-hi els que passaran la frontera terrestre amb l'estat francès. Això pel que diu, pel que apunta Manent. Per la seva banda, Rubén Doll ha analitzat el cas dels catalans de Gènova, sobretot dirigents de la Lliga que pogueren fugir gràcies a la protecció del govern de la Generalitat i que anaren a aquesta ciutat italiana. Restava, doncs, l'estudi dels que es van expatriar per terra a la República Francesa, que han estat considerats per Daniel Díaz Escolies i Jordi Rubió. Ha estat aquest darrer, Díaz Escolies, qui ha fet una estimació de tots els que es van haver d'expatriar durant la guerra abans del gran èxode del 39. Segons ell, el Principat afectà unes 40.000 persones, el País Valencià 6.000 i 2.000 a les illes. Per la seva banda, Rubió ha avaluat en 45.000 les persones exiliades al 36 en el Principat, de les quals 15.000 serien desertors que van creuar la frontera pirinenca. A part dels sectors conservadors, cal dir que el grup de gent que fugí era bastant més complex, aquest del 36. Així, hi trobem noms molt significatius que no quadren amb l'etiqueta de gent que a curt termini van acabar donant suport al franquisme. Fins i tot en el cas de religiosos o gent explícitament dretana o conservadora, hi trobem personalitats com Rafael Patxot, el cardenal Francesc Vidal i Barraquer, el canonge Carles Cardó o Josep Puig i Cadafalc, que es posicionaren contra el franquisme. I, a més, en aquest grup d'exiliats del 36 hi va haver també gent obertament republicana i esquerrana com Ventura Gassol, Josep Maria Espanya, Josep Dancàs o Clàudia Ametlla, que van haver de fugir a causa de la seva implicació en el salvament de vides dels perseguits. Finalment, encara caldria considerar tot un altre subgrup de gent que senzillament va fugir de la guerra i la revolució perquè volia mantenir-se al marge del conflicte i no decantar-se per cap dels bàndols enfrontats. Una actitud perceptible en el cas, per exemple, de l'escriptor Carles Soldevila, que aconseguí ser enviat a París en una teòrica delegació de la Generalitat, però que en la pràctica assajà de mantenir una posició, allò que els francesos en diuen au-dessus de la mêlée, per damunt de tota la contingència. Aquest primer exili del 36 no és en absolut equiparable pel que fa a les xifres de refugiats a la magnitud del segon, el del 1939. Tampoc no ho és pel que fa a la durada, ja que en la majoria de casos el del 36 fou de durada curta o molt curta. La magnitud de la xifra d'exiliats i la llargada temporal de l'exili del 39 per elles mateixes ja ens donen la gran dimensió històrica del fet. I en aquest punt hi ha unanimitat entre els estudiosos, cosa que explica l'abundant bibliografia que ha generat. De fet, el triomf de les forces del general Franco l'abril del 39 va marcar el gran punt d'inflexió. Tothom que havia emprès el camí de l'exili abans d'aquella data es va haver de posicionar, un cop establert el franquisme, sobre si estava o no estava a favor dels vencedors, o retornar o exiliar-se. L'exili prengué aleshores un inequívoc caràcter antifranquista i per això considerem que aquesta definició d'antifranquista és la que més bé se diu a l'exili que començà aquell 39, per més que alguns dels exiliats haguessin ja marxat abans, el 36, el 37, el 38. I és un exili aquest que es perllongà fins al final de la dictadura. Lluís Nicolau d'Olwer explicitar molt bé aquest caràcter antidictatorial de l'exili català. Segons ell, els exiliats no havien pas estat expatriats per haver escrit englantines o ballat sardanes, sinó perquè, deia, volíem afirmar la personalitat política del nostre poble i maldàvem per tal que es regís de forma democràtica sota el signe de la llibertat i de la justícia social. Val a dir que les xifres d'exiliats ben aviat canviaren molt en relació amb les dels mesos de gener i febrer del 39. Dels aproximadament mig milió de persones que havien passat la frontera, molts van retornar al llarg d'aquell mateix any 39, després del triomf franquista de l'abril. Es calcula que la xifra de gent que va restar a l'exili fou superior a les 200.000 persones, de les quals més de 70.000 eren catalanes, comptant-hi valencians i mallorquins. Malgrat que es tracta d'una forta davallada, són unes xifres desorbitades, que no tenen equivalent a la nostra història. Imagineu-vos ara que marxessin més de 200.000 persones. Què significaria això? I que justificaven, i que justifiquen, de fet, plenament definir-lo com un veritable èxode, com feu el geògraf Marc Aureli Vila, ell mateix exiliat, en el seu llibre Aportació a la terminologia geogràfica catalana. Les raons d'aquest primer retorn del mateix 39 són diverses. Naturalment, hi havia presoners del bàndol franquista i partidaris del nou règim, gent que pensava que no els havia de passar res si retornaven. De fet, això era el que havien dit els vencedors, que qui no tingués les mans tacades de sang no tenia per què patir res, cosa que després es va veure que no es complia. Hi havia també indiferents. Hi havia gent que va retornar forçada per les autoritats franceses i d'altres que ho van fer per la duresa de la vida dels camps de concentració. Cal no oblidar que en un principi els camps francesos no complien amb cap mena de condició d'habitabilitat i la mortalitat es va disparar. Es calcula que la xifra de morts en aquells primers moments fluctua, segons els estudiosos, entre les 15.000 i les 50.000 persones. Val a dir també que el triomf franquista fou possible per la caiguda de la gran bossa de resistència republicana que anava de Madrid a València i fins a Almeria, que va ser ocupada amb l'ofensiva de març. Això possibilità que aquell mateix mes encara hi hagués un contingent important d'exiliats, de pocs milers que partiren del País Valencià per mar i aire cap a Algèria. Inicialment, la gran massa d'exiliats s'agrupà a la República Francesa i sobretot a la Catalunya del Nord, per la seva proximitat amb la ratlla fronterera, on s'improvisaren aquests camps de concentració dels quals parlàvem. El primer fou el d'Argelers. També, entre els construïts del mes de gener del 1939, cal esmentar el Voló, que fou el gran centre de tria de distribució dels refugiats. Sant Llorenç de Cerdans, Arles, Pras de Molló, la Tour de Querol, la Guingueta d'Ix i Montlluís. Ben aviat, però, el gran allau de refugiats feu que s'obrissin nous centres, alguns al mateix territori nord-català, com el de Sant Cebrià o el del Barcarès, i d'altres en departaments més allunyats com els d'Abram, a Loda, Gurs, al Bern, o el d'Agde, a l'Heró, que va rebre aquest darrer, Agde, el nom del Camp dels Catalans. L'internament en camps d'homes, dones i mainada era inicialment una solució provisional en espera de poder-los acollir en més bones condicions o bé de poder retornar-los a l'estat espanyol. A l'estiu del 39 es buidaren molts d'aquests camps, sobretot els nord-catalans, però l'esclat de la Segona Guerra Mundial, al setembre del 39, els va tornar a omplir de nou. Naturalment, no tothom anà als camps i una xifra considerable va poder fins i tot marxar de la República Francesa, abans i després de l'esclat de la Guerra Mundial. Es produïa aleshores una diàspora que afectà diferents països. Ja des d'un primer moment cal esmentar Mèxic, Xile, el nord d'Àfrica, sobretot Algèria, la Unió Soviètica, Andorra, Gran Bretanya, Suïssa i en molt menor mesura d'altres estats europeus. La possibilitat d'embarcar-se cap a Amèrica fou vista pels exiliats republicans com un alliberament, tant per als que van marxar abans del conflicte bèl·lic mundial com per als que ho feren quan aquest ja havia esclatat. Mèxic, principalment la República Dominicana i d'una manera encoberta Xile, foren els països que des del principi més obertament acceptaren refugiats polítics i col·laboraren en la seva evacuació. Entre l'abril del 39 i fins al 1948, Mèxic acollí un total d'exiliats que, segons les fonts, fluctua entre els 20.000 i els 40.000 exiliats, dels quals un 20% es calcula que eren catalans. A la República Dominicana, el 1939, hi varen anar uns 3.500 exiliats més. En menor nombre, també acolliren exiliats l'Argentina i Colòmbia. El fet que la Generalitat hagués de lliurar els seus fons al govern central durant la reculada de l'any 1939 provocà que el govern català no disposés de recursos econòmics propis per finançar per ell mateix aquests viatges. Així va haver de cercar ajut de dues organitzacions políticament enfrontades entre si, la SERE, que volia dir Servicio de Evacuación de los Republicanos Españoles, i la JARE, Junta de Auxilio a los Republicanos Españoles, que foren les encarregades d'organitzar les expedicions. El nom dels vaixells que transportaren els refugiats a Amèrica esdevingueren mítics en la memòria de l'exili republicà. A Mèxic hi anaren el Sinaia, Flandre, Ipanema, Mèxic, Cuba, Cuanza i Niassa. A Xile, el Winnipeg. A Santo Domingo, el Flandre, la Salle i Cuba. Durant la Guerra Mundial, el trajecte fou molt perillós a causa de l'armada alemanya, dels submarins alemanys. Al final de la Segona Guerra Mundial, la xifra de països que van acollir refugiats s'amplià amb d'altres com els Estats Units, Cuba, Brasil o Itàlia. I és que parlem d'un exili molt llarg en el temps, de gairebé 40 anys, que va tenir molts desplaçaments interns i patir diferents fluctuacions, motivades per retorns i nous exilis, en funció de la conjuntura política de cada moment. Això fa que calgui distingir, al marge de l'intens any 1939, tot un seguit de grans etapes que passem a considerar de manera molt breu. Una primera etapa, del 39 al 45, caracteritzada per la participació en la Segona Guerra Mundial i la gran decepció subsegüent. L'adscripció a partits d'esquerra i a forces democràtiques a la immensa majoria dels exiliats motivà que hi hagués una implicació col·lectiva decididament favorable als aliats en esclatar la Guerra Mundial. Un posicionament reforçat per l'actitud del general Franco, que havia manifestat el seu favor en favor de les forces de l'eix i per l'arrest il·legal per part dels alemanys del president Companys a la França ocupada i la seva posterior execució a Barcelona. La participació dels exiliats a la resistència francesa, per exemple, contra l'ocupació nazi i a les tropes de la França lliure fou molt notable. També fou prou significativa la intervenció de diferents republicans catalans en el si de les tropes britàniques i soviètiques, alguns dels quals han deixat el seu testimoni. És el cas de Sebastià Piera, que exposà la seva experiència en el si de l'exèrcit soviètic en el llibre El soldat de Pandora. O el cas de Joan Pujol, Garbo, l'espia doble que al servei dels britànics jugà un paper decisiu en l'èxit del desembarcament de Normandia. Foren molts els qui moriren en actes de combat, un tribut col·lectiu que no fou potser prou reconegut al final de la Segona Guerra Mundial. També fou important la contribució de víctimes republicanes en l'Holocaust nazi. La xifra total d'exiliats que foren reclosos en aquests camps d'extermini s'acosta a les 10.000 persones, entre 10 i 11.000, de les quals més de 2.000 eren catalans. La gran esperança era que un hipotètic triomf aliat duria el derrocament de Franco, però la realitat fou tot una altra. Existí, certament, una condemna formal del règim franquista per part de la nounada Organització de les Nacions Unides, constituïda a San Francisco el juny de 1945, però aquesta i d'altres mesures de boicot no serviren per posar fi al règim dictatorial. En el nou context de la Guerra Freda, que s'obria aleshores, Franco es revelà com un aliat dòcil, ja que era políticament molt feble, als interessos del bloc atlantista, cosa que li assegurà la pervivència en el poder gràcies al suport que li donaren nord-americans i britànics. Abans del final del conflicte, del conflicte mundial, es va intentar forçar una intervenció aliada amb l'intent d'ocupació de la Vall d'Aran, el 1944, per part dels maquis, que fracassà i que motivà a mig termini un abandonament de l'acció armada per part dels comunistes. No seguiren aquesta via els anarquistes, que multiplicaren unes accions de sabotatge que es perllongaren fins ben entrats als anys 60. L'estricta pressió política de la resta de partits democràtics, d'afiliació bàsicament republicana, es revelà així mateix estèril en aquells moments. També es donaren alguns posicionaments personals que tingueren un ampli ressò internacional, com fou el cas del músic Pau Casals, compromès amb la denúncia de la dictadura franquista, la reivindicació de la identitat i l'autogovern català i la lluita per la pau. Durant tot el conflicte mundial, la Generalitat va poder mantenir la continuïtat institucional, ja que Josep Irla, instal·lat a la República Francesa, fou nomenat el 1940 nou president del govern català a la mort de Lluís Companys, que va ser afusellat. Però a Londres, aquell mateix any, es nomenà un Consell Nacional presidit per Carles Pissunyer i amb Josep Maria Batista i Roca com a secretari, amb la voluntat de poder actuar políticament d'una manera més efectiva i de poder mantenir una relació estreta amb les comunitats d'exiliats catalans a Amèrica. Després de l'alliberament de França, el Consell de Londres es dissolgué i el president Irla nomenà un nou govern el 1945. Passem a la segona etapa, del 45 al 59, és l'etapa presidida per la Guerra Freda i l'afermament del règim franquista. La consolidació de Franco i, doncs, l'expectativa d'haver de mantenir un exili molt llarg feu que molts decidissin retornar. Hi hagué, per tant, una minva significativa del contingent exiliat, cosa sabuda, per bé que no quantificada. Inversament, però, existí també un augment de la xifra d'exiliats derivada del regrupament familiar que es produïa al final del conflicte bèl·lic mundial. Aquest regrupament familiar és un fenomen molt poc estudiat fins ara, del qual en tenim constància pels abundants testimonis personals existents, però que tampoc hem pogut quantificar amb precisió. Una altra circumstància que afectà el món de l'exili derivada del final del conflicte i del restabliment del transport internacional foren els nombrosos desplaçaments que es produïren. Hi va haver, des d'Amèrica, retorns a Europa i a la inversa, i també molts canvis pel que fa als països d'acollida. Així, cenyint-nos només a l'àmbit americà, va ser permesa l'entrada de diferents països abans inaccessibles, com Cuba o Veneçuela. En aquest darrer país, el contingent català fou molt nombrós, ja que eren la majoria dels prop dels 20.000 refugiats que s'hi van instal·lar. La perpetuació del règim franquista implicà també un replantejament estratègic molt seriós en el si de l'oposició democràtica. D'ençà d'aleshores es començà a privilegiar l'actuació a l'interior per més que la direcció política i tot l'aparell propagandístic es mantingués a l'exterior per raons òbvies. La mateixa Generalitat experimentà una mutació substantiva. El 1948 es dissolgué el govern constituït al 1945 i ja no se'n tornava a anomenar cap més. El president Irla, envellit i malalt, renuncià i fou elegit el 1954 Josep Tarradellas, que encapçalà una Generalitat unipersonal i molt limitada, però de gran dimensió simbòlica, que tanmateix jugà un paper important en la lluita antifranquista i que fou políticament decisiva al final de la dictadura el 1977. Obrim així una tercera etapa, que és del 60 al 75, que és els exiliats del tardofranquisme. La creixent organització de l'oposició antifranquista a l'interior motivà que, a la dècada dels 60, s'iniciés una nova onada d'exilis polítics que no tenien relació directa amb el gran èxode de l'any 39. La dinàmica del moment feu que gent procedent de sectors socials molt diversos, sindicalistes, militants polítics, líders estudiantils, intel·lectuals i fins i tot religiosos, hagués de sortir del país per tal de fugir de la repressió. Un dels casos més significatius a l'hora de veure com en aquells moments començaren a emergir les profundes contradiccions del règim dictatorial fou el de l'abat del monestir de Montserrat, Aureli Maria Espanya, que el novembre de 1963 criticà el règim en declaracions al diari francès Le Monde, cosa que comportà el seu trasllat al 1965 al monestir benedictí de Vibaldone, prop de Milà, a Itàlia. El posicionament antifranquista d'un sector important de l'Església catalana constituïa un canvi radical en la lògica política. De fet, aquesta mutació fou facilitada per l'abandonament de la lluita armada per part d'importants organitzacions de l'oposició. Així, s'imposà el que aleshores s'anomenà lluita de masses, que implicà canvis organitzatius molt importants. En aquesta etapa es produí la formació de comissions obreres, el 1964, del Sindicat Democràtic d'Estudiants, el 1966, o, sobretot, de l'Assemblea de Catalunya, el 1971, que fou la instància unitària que coordinà la lluita opositora a la dictadura en l'etapa final. L'excepció d'aquests posicionaments foren els anarquistes, que encara en els anys 60 arribaren a comptar amb lluitadors armats que esdevingueren figures mítiques com Quico Sabater, mort a trets el 1960 a Sant Celoni, o Ramon Vila, cara cremada, mort per la Guàrdia Civil el 1963 a Castellnou de Bages. Els nous exiliats d'aquesta etapa, d'aquests anys 60 primers 70, pogueren beneficiar-se de les estructures de suport constituïdes pels exiliats anteriors, molts dels quals encara mantenien llur expatriació. Majoritàriament es tractà d'un exili europeu que tingué França com una de les seves grans bases operacionals. No en va, el veïnatge fronterer facilitava l'entrada clandestina de gent i de material. La direcció dels partits més significatius i la mateixa Generalitat s'havien establert a la República Francesa. D'altres països europeus jugaren també un paper no pas negligible. Fou el cas d'alguns països de l'est, inscrits en l'òrbita soviètica, que acolliren sobretot militants comunistes per bé que aleshores, principalment arran de la invasió soviètica de Txecoslovàquia el 1968, s'inicià un procés de distanciament de les principals organitzacions comunistes catalanes i espanyoles envers Moscou, que esdevingué, a la segona meitat dels 70, ruptura irreversible. A part de la Unió Soviètica, cal esmentar la República Democràtica Alemanya, Txecoslovàquia, Polònia i, sobretot, Romania, on s'instal·là l'anomenada popularment Ràdio Pirenaica, Ràdio Espanya Independiente, vinculada al Partit Comunista i al PSUC. Pel que fa a l'Europa occidental, a més de nuclis ben significatius a Suïssa i Bèlgica, també acolliren exiliats catalans Gran Bretanya, la República Federal Alemanya, Suècia, Andorra i, de manera especial, Itàlia, que jugà un paper molt destacat. La solidaritat internacional, més dels pobles que no dels governs, fou una base imprescindible per poder sostenir l'exili en el decurs de tant d'anys. L'altra base fou la tenacitat dels mateixos exiliats. I arribem així, diguem-ne, a una quarta etapa, que és la del 76-77, que és el procés de derogació de la dictadura i final de l'exili antifranquista. La mort del dictador per si mateixa no implica pas el final de la dictadura. Fou gràcies a la confluència de la pressió popular amb la dels sectors del mateix règim que aspiraven a una transformació democràtica que fou possible una solució de compromís que posà fi al franquisme. Aquest procés, conegut com la transició, durà uns quants anys i no fou gens fàcil, ja que, tot i ser incruent, es cobrà nombroses víctimes mortals i va implicar renúncies importants per part de les forces democràtiques que repercutiren en la configuració del nou règim. Entre les claudicacions que colpiren més el món de l'exili cal destacar el no assoliment d'una amnistia plena i, sobretot, el fet que no es qüestionés la monarquia de Joan Carles I, que havia estat nomenat com a successor per Franco, i de renunciar, per tant, a la instauració d'un nou règim republicà. A mesura que es consolidà una fràgil situació democràtica, d'ençà del 1976 amb la llei de reforma política, i es legalitzaren els partits polítics, els principals partits polítics i centrals sindicals, es multiplicaren, especialment l'any 77, el retorn de dirigents catalans exiliats, molt significatius, com fou el cas de la líder de la CNT, Frederica Montseny, o del dirigent comunista i líder de la UGT històrica, Rafael Vidiella. I també retornaren grans referents intel·lectuals a l'etapa de preguerra, com el mític conseller de Cultura, Ventura Gassol. De tots, però, el que major transcendència política va tenir fou el de Josep Tarradellas, president de la Generalitat a l'exili, ja que no retornà fins que el govern espanyol no es va comprometre a reconèixer la Generalitat de Catalunya i a considerar-lo com el president legítim de l'organisme. El seu exili de tant d'anys, doncs, no va ser inútil. La Generalitat va ser l'única institució de l'etapa republicana que fou restituïda al final de la dictadura. La mateixa República Espanyola, que havia aconseguit sobreviure a l'exili durant tot el franquisme, va ser dissolta durant aquell període de transició democràtica per la manca de suport polític dels partits democràtics majoritaris, en compliment dels pactes establerts amb els sectors reformistes del franquisme. El retorn de Tarradellas i el restabliment de la Generalitat suposaren també el punt final de l'exili iniciat al 39. Naturalment, parlem en una consideració col·lectiva, històrica, en una dimensió personal, però continuar havent-hi gent que, a causa de les limitacions democràtiques derivades de la transició, decidiren no retornar per manifestar el seu desacord amb aquest procés. D'altres exiliats senzillament no pogueren retornar a causa del seu arrelament o dels seus familiars directes a la terra d'acollida. Certament, les limitacions democràtiques inherents al procés de la transició política provocaren un seguit de contradiccions que serviren de base per a nous exilis catalans, ja des dels anys 70, però això constitueix un fenomen nou que exigeix un estudi específic i ben diferenciat que no el de l'exili antifranquista que aquí ens ocupen. Una dimensió molt important de l'exili va ser que constituir o que possibilitar la continuïtat cultural i la reconstrucció nacional. En els primers anys del franquisme, fou des de l'exili que es va poder assegurar la continuïtat i la represa cultural davant l'anorreament gairebé absolut que van patir els territoris catalans sotmesos a la dictadura. La florinata de la intel·lectualitat catalana, encapçalada per Pompeu Fabra, marxà cap a l'exili conscient del que implicaria el triomf franquista. Fou el cas, per exemple, d'Antoni Rovira i Virgili, Lluís Nicolau d'Olwer, Pere Bolgimpera, Josep Pous i Pagès, Ferran Soldevila, Carla Riba, Joan Oliver, Joaquim Xirau, Aurora Bertrana, Pau Casals, Ventura Gassol, Josep Carner i d'altres primeres figures. L'afusellament al febrer del 39 de l'escriptor Carles Rahola, pel sol fet d'haver escrit uns articles contra els bombardejos de Girona, va mostrar el perill que corrien els intel·lectuals que havien donat suport a la Generalitat. Amb els exiliats marxaren un gran nombre de professors i mestres, ja que la renovació i la catalanització de l'ensenyament havia estat una de les principals realitzacions de l'etapa republicana. Però sobretot s'exilià la mateixa Generalitat de Catalunya, cosa que va permetre que encara sostingués iniciatives culturals que anaven des de la realització de revistes i publicacions fins a la creació d'institucions com la Fundació Ramon Llull. Aquesta fou una fundació amb participació governamental creada a París el 1939 sota l'impuls d'Antoni Maria Espanya, antic conseller de Cultura de la Generalitat, que no tan sols dissenyà un programa d'actuació, sinó que es va poder dedicar al sosteniment econòmic dels principals escriptors i intel·lectuals exiliats. L'esclat de la Segona Guerra Mundial i l'ocupació nazi de França impossibilitaren el seu desenvolupament i obligaren el seu promotor, Antoni Maria Espanya, a traslladar-se a Mèxic. La gran institució de cultura sostinguda a l'exili per la seva durada i per la rigorositat dels seus plantejaments foren els Jocs Florals de la Llengua Catalana, que des del 1941 i fins al 1977 celebraren una trobada anual en diferents capitals del món, que serví per relligar la intel·lectualitat exiliada dispersa i per establir contacte amb els intel·lectuals de l'interior. Els primers Jocs Florals se celebraren a Buenos Aires i els darrers a Múnich. Tot hora foren presidits per un gran nivell d'exigència, un propòsit que Josep Carner formulà explícitament en el seu discurs als Jocs Florals de París del 1948. Diu Carner: permeteu adreçar-me a la flor innata dels exiliats i dels que es troben ara com ara en la impotència a Catalunya. Vull dir-los que els pertoca d'atendre el nivell exigent de les grans literatures i les altes ciències. Demano l'enduriment de la crítica. Demano l'extinció dels últims rastres possibles d'una benevolença provincial, que és un afront tan perillós, si fa no fa, com la mateixa persecució. Cadascú de nosaltres ha de créixer i bé pot fer-ho. A l'exili es van poder editar un gran nombre de revistes que durant molts anys foren els únics mitjans autòctons que van poder expressar-se en català i on es va poder manifestar el pluralisme ideològic existent. Van fer també una clara funció d'aglutinant i portaveu d'una intel·lectualitat dispersa. Algunes d'aquestes capçaleres, com Ressorgiment de Buenos Aires o Germanor de Santiago de Xile, havien estat fundades ja per la migració de finals del segle XIX, que fou molt notable, però que es renovaren profundament amb l'aportació dels exiliats antifranquistes. Durant tot el període d'exili, arribaren a aparèixer unes 300 capçaleres entre revistes i butlletins, segons han comptabilitzat Albert Manent i Robert Sorroca. De les editades ja als anys 40 cal destacar la Revista dels Catalans d'Amèrica, El Poble Català, Quaderns de l'Exili, Quaderns d'Estudis Polítics, Econòmics i Socials, La Nostra Revista i La Revista de Catalunya. La comunicació entre l'exili i l'interior a causa de la censura franquista no fou gens fàcil i sovint les obres editades no arribaren sinó a una minoria. L'exili contribuí també a un retrobament amb aquells territoris catalans no pertanyents a l'estat espanyol que, com Andorra i la Catalunya del Nord, es convertiren en des de refugi i acollida. La noció d'unitat entre els països catalans no es va tallar a acabada la guerra i en l'exili trobà ambicioses concrecions teòriques, com la ja esmentada revista Quaderns de l'Exili, impulsada per Joan Sales, Raimon Galí, Lluís Ferran de Pol i Josep Maria Espanya, que va tenir com a lema fundacional Catalunya, València i Balears són tres països i una sola nació. També en defensa d'aquesta visió unitària dels territoris catalans, l'historiador Ferran Soldevila havia publicat l'article Catalunya a la Revista de Catalunya l'any 1943, on ja usava el concepte de països catalans. Aquestes i altres formulacions van tenir una transcendència especial a l'interior, però no es manifestaren públicament i amb gran èxit fins als anys 60, gràcies a la figura de Joan Fuster. Als anys 50 encara fou molt difícil informar del que es feia a l'exili i establir-hi una connexió estable. Era un món cultural que encara comptava amb figures de molt de relleu, que desbordaven els estrictes àmbits intel·lectuals, com Pau Casals o Josep Trueta, o que s'havien pogut arribar a formar com a escriptors en aquest exili. És el cas d'Agustí Bartra, Vicenç Riera Llorca, Avel·lí Artís Janer, Tísner, Pere Calders, Lluís Ferran de Pol, Joan Sales o Mercè Rodoreda. La censura franquista no tan sols reprimia els escriptors que vivien a l'interior, sinó que també afectà els que des de l'exili volien publicar els territoris catalans sotmesos a la dictadura. Així, el 1953, es denegà el permís de publicar el llibre Odisseu, d'Agustí Bartra, una recreació del mite d'Ulisses. Finalment, fou editat a Mèxic aquell mateix 53, amb el document de denegació inclòs a la primera pàgina del volum. I és que en aquells moments la censura era insuportable, com va reconèixer el mateix Josep Pla, que inicialment havia donat suport al franquisme i que restà al país. Segons consta en el seu dietari, el 1956, pla s'arribà a plantejar la possibilitat de marxar cap a l'exili. Diu, em trobo en un moment de depressió irreparable. Potser seria hora de prendre una decisió i marxar. Aquest país és asfixiant. I encara al gener del 1957, Pla anotà, jo sé que anem al desastre, però no tinc la força ni la joventut per dir-ho i anar a la presó. Malgrat totes les dificultats, els contactes intel·lectuals exili interior existiren i foren molt transcendents. El crític Joan Triadú va descobrir Pere Calders gràcies a un conte que va poder llegir l'any 47 a la Revista de Catalunya. Sempre més el va reivindicar i va establir-hi una intensa correspondència durant els anys 50 i primers 60, que és una bona mostra de la riquesa d'aquests intercanvis epistolars. De fet, la correspondència entre els intel·lectuals, situats a molts quilòmetres de distància, constitueix una font de primeríssim ordre per reconstruir els debats i les inquietuds existents en aquells moments. Molt sovint no s'ha pogut fer pública fins a dates recents, aquesta relació, com és el cas de la correspondència que sostingueren Josep Ferrater Mora i Joan Oliver, o la que van mantenir Joan Coromines i Lluís Nicolau d'Olwer, aquesta darrera d'especial interès per la història de l'Institut d'Estudis Catalans. En l'intent de relligament entre l'exili i l'interior despuntà l'actuació de l'escriptor Rafael Tasis, que feu de corresponsal de la revista Pont Blau, dirigida des de Mèxic per Vicenç Riera Llorca, publicació que explícitament volia fer aquesta funció. Albert Manent, que posteriorment el substituí en aquesta funció de relligador, va qualificar en Rafael Tasis de veritable cònsol dels exiliats. Un altre intel·lectual punter que establí una rica connexió amb Pont Blau fou, des del País Valencià, Joan Fuster, de qui commemorem enguany el centenari. Uns anys abans, Fuster havia publicat a la nostra Revista de Mèxic un article titulat València en la integració de Catalunya, l'any 50, on ja defensava la visió unitària del conjunt dels territoris de parla catalana que caracteritzava bona part de la seva obra posterior. El secretari de la publicació era Vicenç Riera Llorca, amb qui Fuster mantingué una rica i llarga correspondència. Riera Llorca havia participat als anys 40 a Quaderns de l'exili i era un fervent partidari de la concepció unitària dels països catalans que defensà també des de Pont Blau. Fuster mantingué també correspondència amb d'altres intel·lectuals exiliats, Agustí Bartra, Domènec Guansé, Ramon Fabregat, Miquel Ferrer, i de fet aquesta connexió li facilità l'entrada al nucli dur de la resistència cultural interior establerta a Barcelona, amb el qual entrà en contacte el 1954. En la lluita per la preservació de la memòria, l'exili cultural feu també aportacions ben notables, com fou el cas de les memòries d'Amadeu Hurtado, 40 anys d'advocat, Història del meu temps, primer editades a Mèxic el 1956-58 i posteriorment a Barcelona el 1964, que fou, aquesta obra, una font indispensable per als historiadors dels anys 60 i 70. I és que l'exili en aquest període encara fou un referent cultural de primer ordre, com ho evidencià l'impacte que tingué Les formes de vida catalana, de Josep Ferrater Mora, editat el 1944 a Xile, que motivà que Jaume Vicenç Vives, en la segona edició de la Notícia de Catalunya, publicada ja al 60, refés el darrer capítol del llibre, dedicat als ressorts psicològics col·lectius d'acord amb les tesis de Ferrater Mora i que s'establís entre els dos autors un riquíssim epistolari. Encara en els anys 60, a l'exili, aparegueren nous mitjans com el Butlletí d'Informació Catalana, 1961, editat a Mèxic per Josep Maria Murià i Romaní, que després passà a dir-se Butlletí d'Informació dels Països Catalans i que es mantingué fins al 1975. I sobretot, Xaloc, la revista, també editada a Mèxic, que fou la continuadora de Pont Blau. Dirigida per Ramon Fabregat i amb Vicenç Riera Llorca com a secretari, reeixí a esdevenir una tribuna lliure per a la discussió d'idees que hauria estat impossible de sostenir l'interior i d'aquí la seva llarga continuïtat. L'aportació que van fer els exiliats retornats als anys 60 i 70, amb els seus testimonis personals, va ser cabdal en les dècades següents per tal de recuperar la memòria de l'etapa republicana i, naturalment, també del mateix exili. Si pel que fa a l'etapa de preguerra del 1930 al 1936 el nostre coneixement actual comença a ser força complet, fins i tot més enllà dels especialistes, no s'ha aconseguit encara integrar plenament l'experiència i el món de l'exili antifranquista a les nostres visions globals del segle XX. Ara mateix Sembla com si l'exili comencés i s'acabés l'any 39, ja que és l'únic moment en què apareixen les nostres històries generals. Encara avui, doncs, constitueix com una mena d'història paral·lela que tenim el repte de recuperar i d'integrar en les visions generals. No es tracta, però, de fer una mera recuperació erudita, sinó d'emprendre una recuperació plenament històrica que relligui passat, present i futur. En un discurs fet a Estocolm, amb motiu del lliurament del Premi Nobel de Literatura de 2002, Enric Pujol va dir: "Quan penso en Auschwitz, tal vegada, paradoxalment, tinc la sensació que penso més en el futur que en el passat." Amb l'exili antifranquista i amb la dictadura que el provocà passa el mateix. El que ens ha de moure a estudiar-ho en profunditat, a entendre'l, no és fer un mer exercici de vocació del passat per se, sinó mirar d'evitar que aquesta mena de fenòmens no es tornin a repetir ni aquí ni enlloc. I en aquest propòsit, la memòria i la història són decisives, sobretot ara que hem iniciat un segle XXI amb més exilis que mai en l'àmbit internacional i que Catalunya torna a tenir exiliats polítics, alguns dels quals són els càrrecs electes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Enric Pujol, per aquesta magnífica síntesi, com ja ens tens acostumats. Ets l'home de les síntesis, que crec que és d'un gran interès i que s'ha publicat i, per tant, és accessible a tothom, sobretot als membres de la secció històrica arqueològica que disposen d'un exemplar reservat per quan ens puguem trobar presencialment. Doncs, enhorabona, benvingut, ja fa molts anys que hi ets, però tornem a donar la benvinguda. I aprofito també per donar les gràcies al nostre tècnic, Lluís Nicolau, que ens ha facilitat molt bé aquesta trobada telemàtica. Molt bé, bona nit a tothom. Una abraçada.